Gràcies a tots dos per ser aquí i seguir aquests actes. I jo vull repassar la i pensava que fa gairebé un any que jo vaig començar a menjar la colla i que ella va començar després de venir, a Josep Montse, i que remenàvem la possibilitat de portar aquí en cor dins els actes de la Comissió de Memòria, la Memòria Democràtica de l'Ajuntament de Tarragona, que coordina Jordi Piquet, i també hem d'agrair tots els seus valors, també com a company de la Junta d'Òmnium. I demanàvem tots aquests temes i pensàvem què podríem fer i com aconseguiríem i on podríem posar aquesta exposició. No? Avui ens fa molta il·lusió perquè aquesta exposició és aquí i tenim aquí el segon marquès, que és l'última aportació entorn de l'educació durant aquests anys pública i també posteriors, com la setmana passada, quan vam veure doncs, l'educació de les dones durant el franquisme. Quan estàvem pensant en tot això, vam contactar doncs, amb en Sergi Bernal, que molts de vosaltres ja coneixeu, perquè doncs, vau venir a la inauguració d'aquesta exposició, i us recomano que si teniu encara amics i coneguts que no l'han vist, s'acaba aquest diumenge dia 30. Cal fer via i no perdre's aquesta oportunitat. Quan vam doncs, connectar amb el doncs, ens vam donar compte de la importància del llegat d'aquests mestres, que fossin catòlics, agnòstics, ateus, comunistes o conservadors, creien en el valor d'aquesta educació pública, gratuïta i dels nens i les nenes, de la coeducació. Per això que és encara una lluita actualment, doncs, durant la República, aquest cambrer que és el Quico, ho va aconseguir els 15 dies de ser d'estar al front de l'educació de ser ministre. Bé, vam contactar doncs, amb el Sergi Bernal i després buscàvem qui podria parlar de l'exili. I sabeu què passa quan busques qui pot parlar de l'exili dels mestres? Que és sobre aquest senyor. Sobretot si la recerca se les fas en català, Surt Salomó Marquès. Salomó Marquès surt per tot arreu, tant en conferències de tipus universitari, de tipus acadèmic, com grans revistes que són Sàpiens, La Mira, La Rosa Sensat, i per tant ja veus quina és la implicació del personatge. I vas descobrint coses i veus els seus llibres, Els mestres de la República, 1939, l'exili del magisteri a Catalunya, que n'adones que són un pal de paller per aquest tipus d'estudis. I llavors és on vam connectar el Sergi amb el segon. Que quan en Sergi estava intentant descobrir què passava en aquella fosa comuna de la Pedraza, l'única cosa que va poder fer va ser anar a la mestra. I allà es van conèixer tots dos i des de llavors doncs, jo crec que hi ha una sinergia entre ells molt positiva. Coses interessants que passen quan comences a estirar el fil de la història, no? I de la història que recent és d'aquestes dues persones que s'han conjurat per poder estudiar això que s'ha silenciat durant tants anys, que és aquest exili, aquest magisteri republicà i el seu posterior exili, o la seva depuració, si van tenir la sort de no poder marxar, doncs van haver de quedar aquí, perquè no els hi quedava. Bé, i ara passem ja a presentar Salomó és un home d'una llarga trajectòria, que jo crec que l'ha viscut de tots colors, quan parlava de l'escoltisme. Tots dos són uns escoltes, si pensem que el moviment escolta està al cap de l'educació quan l'única cosa que ens quedava era l'escola franquista, i sort vam tenir de l'escoltisme i del que ja vam aprendre de treballar junts, d'estimar el país, d'estimar la natura. Doncs ell va començar amb l'escoltisme, d'estimar com a escolta, com a conciliar i escolta. Va estudiar pedagogia, exercint la història de l'educació a la Universitat de la Salut de Girona, que està sent professor en ensenyament, i doncs, va emprendre aquesta tasca de fer aquesta recerca, potser gairebé casualment, no? I comença, com deia abans, a estirar del fil i comença a viatjar, a anar un avall, a trobar arxius, a trobar documents, va anar a Venezuela, va anar a Xile, va anar a Mèxic, i tot això perquè doncs, els seus companys que tenien una tasca important doncs, li van facilitar
descobrir els seus mèrits. No? I per acabar, m'agradaria explicar una anècdota, perquè veieu el perfil d'aquest senyor que tenim aquí. Resulta que un dels documents que troben cerca d'aquests arxius d'un exiliat, no sé si a Mèxic o exactament, hi troba una carta. I en aquesta carta, un gironí li explica a l'exiliat que hi ha un parell de capellans que en una església anomenada del Mercadal de Girona diu que van parlar de Franco als anys 70. Casualment, un d'aquests dos capellans que van parlar de Franco als anys 70 era ell. Per tant, ja veieu que és un personatge, que és un estudiós i que jo crec que gaudirem moltíssim. Moltes gràcies i continuo amb Pau parlant. Abans de res, enhorabona, perquè a mi m'agradaria que en aquest país totes les ciutats una mica grans fessin un exemple del que estem fent nosaltres aquí. I m'agradaria que els ajuntaments digués un regidor de la memòria. O sigui, ens queda camí per fer, eh? Ens queda molt camí per fer. S'ha de parlar de l'exili. A mi m'han demanat que parlés dels mestres de l'exili, però per parlar dels mestres de l'exili primer necessito parlar de la República per poder valorar les coses de feina que van fer aquests mestres. I vull començar amb un text de Josep Fontana, que poc abans de morir, una entrevista que li van fer a l'AVE, deia el següent. La gent ha oblidat que un dels esforços més importants que va fer la República va ser l'intent de modificar la societat espanyola a través de l'educació i la cultura. Va fundar escoles, va nomenar mestres, va portar biblioteques a tots els ajuntaments. Va fer un esforç admirable. Els altres el van decapitar, van tancar escoles, van matar mestres, van cremar llibres. Recuperar tota aquesta memòria seria molt important. Com a mínim, per contrarrestar la bestiesa aquesta de perdonar el franquisme, amb l'excusa falsa de dir que la República va ser una mena de batalla entre gent apassionada. No. S'ha d'entendre que hi va haver un projecte de transformació social que el franquisme va representar un endarreriment com a mínim de 25 o 30 anys en l'evolució de l'economia espanyola. Però jo avui us parlaré de la República, que des del punt de vista, des de l'òptica d'educació, no van una educació, nosaltres fem una referència dient que l'època durada, l'època millor de l'educació a casa nostra va ser l'època republicana. Sobretot els anys en pau, perquè des de Catalunya, quan parlem de la república, hem de distingir la república en pau i la república en guerra. Però són dues etapes d'una república que, des del punt de vista d'educació, estem convençuts que, vista l'experiència i tot el que ens ha arribat fins ara, és la que té més importància. Què fa? Tan punt arriba la república, tan punt arriba la república, les autoritats, tant les espanyoles com les catalanes, comencen a actuar per canviar el país. I canviarem el país no només, però sí també amb l'educació. I per tant hem de canviar l'educació, per tant hem de canviar l'escola, el model d'escola, l'opció dels mestres, és una funció que ells i comencen a treballar. Què fa la república des de Madrid? El primer de tot, per primera vegada en la història, doncs, resulta que el ministre d'Educació és un mestre i evidentment polític i a més català. Per tant, ja juguem bé. Canvien el pla d'estudis. Fins aquell moment, per estudiar magisteri, per ser mestre, havies de tenir 14 anys i entraves i durant 3 anys feies uns estudis i sorties i ja t'espavilaves. I això passava a les normals. A cada capital de província de Catalunya hi havia una normal, deia la normal, que era l'escola allà amb els nois, i les noies es formaven de mestres. Nosaltres, quan arriba la república, què fa? El primer que fa és canviar el pla d'escoles. En comptes de 3 anys, passa a 4 anys. Per tant, fixeu-vos que ja guanyem. No només això, sinó que decideix que els primers, quan s'ha d'estudiar per mestre, necessites entrar-hi a 16 anys, no a 14. Per tant, ja tens més formació. Aquests 4 anys, són els 3 primers anys, són de formació dels mestres. En 3 grans blocs, el primer curs, el segon curs i el tercer curs.
tres grans blocs que hi havia, aquelles matèries que tu necessites com a persona. La biologia, la filosofia, la psicologia, tot això ajuda tu a créixer i a preparar-te per ser un mestre. Després hi ha el segon bloc, que són aprendre aquelles matèries que després tu hauràs d'ensenyar a l'escola, als mestres. Història, geografia, ciències, matemàtiques, i després una tercera part, que és la didàctica. Si no tens prou de saber matemàtiques, el que és important és saber-les aprendre i engrescar-les. I això no s'ha d'aprendre. Una vegada que feies aquests tres anys, després entraves en un quart any, que era tot un any de pràctiques. Et portava a una escola amb uns mestres triats i estaves tot l'any, tot el curs, treballant amb aquests mestres. Per tant, tot allò que conseguies ja ho practicaves. I aquest any de pràctiques era cobrat. Quan jo dic això, m'aixeco i dic que ara si tornem. Mirant enrere va bé perquè a vegades et carregues de pau de sang, de veure que encara no hi hem tornat a recuperar. I quan acabaves l'informe, si l'informe era positiu, de 3 anys, un any de pràctica, si l'informe era positiu, ja tenies feina segura. Cosa que tampoc passava. Aleshores, amb vosaltres no, però vull dir, quan m'explico això amb els estudiants, els miro i els dic a veure quin dia tornem a proclamar la república. I em miren així i no saben si venirà per l'examen o no. I retorna a l'escola. El català torna a l'escola, els nens i les nenes es tornen a juntar i comença una escola diferent, una escola laica, una escola que no hi ha una religió, perquè la religió, si de cas toca a l'església, a la parròquia, o als protestants, o a la religió que sigui, i en canvi allà tu hauràs de fer civisme. Hi havia una assignatura que després va desaparèixer, que en un dels llibres que jo he tingut a les mans, que és preciós, es veuen dues persones llegint dos diaris, un de la dreta i l'altre de l'esquerra, i al peu de la fotografia, aquests senyors no pensen igual, s'han de respectar. Aquesta era la política de civisme, de cultura, de fer un país diferent, canviant, entre altres coses, l'educació. I després comencen a fer aquelles coses, que faltaven 27.000. Faltaven 27.000 escoles a tot Espanya. Aleshores, el govern de la República, el primer any, té que fer 7.000 escoles. I altres anys, 7.000. Pot fer-ho perquè ho
fa sota el parany de assaig pedagògic. Per tant, assaig pedagògic vol dir que la Generalitat triarà els professors que vulgui i els que consideri millors. Ara és així que jo vaig tenir la sort d'entrevistar encara ja grans, però estudiants de la normal, i una que tenia 18 anys va dir un dia ens va dir un professor i ens va dir, demà vindran professors francesos a mirar l'escola. Per tant, fixeu-vos en detall, no són els d'aquí que anaven a França a veure què passava, sinó que els d'allà venien ja que venien. Diu, vindran nosaltres en francès, els hi ensenyareu la normal i després els ensenyareu la segona. Com us veieu, tenim un detall. I un cap de molt. Però el record de la responsabilitat que et fa això, de créixer, d'acompanyar de punts, això és el creixement d'una bona escola. El professor que tenia de francès era tal que era privat. Ho dic per anar lligant, perquè també ho veiem una mica. I la Generalitat després també fa una altra cosa, que és que recupera les escoles d'estiu. Les escoles d'estiu eren una iniciativa que havíem, que teòricament havia començat a durar la comunitat, que és mentida. No és durar la comunitat. La primera escola d'estiu que es va fer la van fer els mestres de pobles petits de pagès a l'Empordà, que van començar a fer les conferències pedagògiques que deien ells. Jo he après moltes coses, però m'ha estat en el poble i el del poble veí sap coses de llengua que jo no sé i ho fa bé. Doncs per què no ens unim amb ell que ens expliqui comencen a fer una cosa així, que no la cosa, no li posa ni un inspector ni ningú, són ells. I quan una cosa surt de baix, és millor, perquè són ells que es mouen. I aleshores, no tenc aquest parèntesis, perquè si no, hi havia disbarats. Aleshores, tornen a recuperar les escoles d'estiu, i què fan? Doncs són unes trobades que hi ha intercanvi dels mestres que volen, perquè els no els té la gana d'estiu, d'intercanviar. També festejaven, eh? Va haver unes parelles que van sortir allà, i això són d'ells. Però feien intercanvis, i no només intercanvis, sinó que eren llocs de trobada que venien des de França, des d'Itàlia, els grans pedagogs que en aquell moment venien a informar aquí. Per tant, aquí tenim, bàsicament, el que seria l'esquema per saber què va passar en aquest país. Els gironins, i perdoneu-me, nosaltres com parlem de la República, parlem de la República dels mestres. Per què? Perquè la noia que va posar la bandera de la República al balcó de l'Ajuntament era un estudiant de magisteri. El primer alcalde de Girona era el professor de Geografia, Miquel Santaló, professor de la Normal. I el primer president de la Diputació era el director de la Normal. El director de la Normal, l'alcalde de la Normal. I la nena, si això no és la República dels mestres, digueu-me què és. Evidentment, l'alcalde va anar a l'exili, la noia de la bandera va anar a l'exili, perquè se l'aigua molts homes. I és la gent que va haver de marxar. Ens va anar a l'avantatge que des de Girona la tenim més, però vosaltres també el vam aprofitar que estan tots plegats en un país de frontera. A Valladolid els van acompanyar. Aquí la gent va anar marxant, els de Tarragona, quan que no retaven, van venir cap a Girona, i a poc els de Girona i els de Tarragona, i tot va marxant per la Jonquera, perquè els altres apretaven. Doncs es comença una història més dràmica de l'exili. Però aquest era una mica l'esquerra. Esclata la guerra, esclata la revolució. Es provoca una revolució aquí i comença a haver-hi un canvi radical. Un canvi radical, aleshores és el juliol, comença, diguéssim, el 16 de juliol comença, i per tant, el 1 de juliol, la Generalitat s'apodera de l'ensenyament, de tot l'ensenyament, amb una situació, diguéssim, de canvis totals, i la Generalitat va parlant de què s'ha de continuar fent escoles, que l'ensenyament ha de continuar, però fixeu-vos-hi que continua amb una situació anòmala, una situació anòmala, per què? Doncs perquè alguns mestres deixen l'escola per anar a defensar la República. Algunes mestres deixen l'escola perquè es converteixen en infermeres i se'n van a defensar la República. I amb el pas del temps, i en aquest mateix moment, ja comencen a arribar nens i nenes de les zones d'Espanya que ja estaven bombardejades.
del nord, del centre, aleshores tota aquella gent, colònies de nens i de nenes, acompanyats a vegades per les famílies o per altra gent o per sindicats, comencen a arribar a Catalunya. En aquest moment l'escola es feia tot en català, aleshores si tenen els nens d'estudi, què fem? Només ho apunto per situar-se en situacions anòmales en el sentit de dir tenim un problema i l'hem de solucionar. Però és que un problema de base era que m'ho plantejava i que estava molt plantejat i els papers hi són. Els papers s'han tornat, els papers de Mussolini ordenant l'aviació italiana que estava a Mallorca, que sortís de Mallorca per bombardejar Barcelona, hi són, hi existeixen. I no només aquests, sinó també les ordres de què? I al final del gener del 39, de fusellar la gent civil, no els militars, els civils que anaven marxant, dones grans, nens, dones, avis, menys els joves, però els joves i no tan joves, que aquests estaven a la nit, tots els altres estaven marxant, perquè el fos per sortir i tornar cap a França. I tot això està, i el govern d'Itàlia encara no ha demanat perdó, i el govern d'anar encara més. Només per anar veient una mica la història com va fent aleshores, nosaltres saltem i passem a l'altra banda. El trencament és radical. A mesura que els franquistes anaven arribant als pobles, els pobles una mica grans, que feien? Doncs l'endemà, al cap d'un o dos dies, a la plaça del poble, feien una missa, en primer feien la desfilada. La desfilada acabava i feien una missa, i el mossèn tenia uns disbarats, però els disbarats grossos els deia el militar que dirigia els soldats que desfilaven. A vosotros, a los del hecho diferencial, nuestra notificación de que han sido vencidos por las armas y que si no quieren ser hermanos de los otros españoles, les impondremos la ley del vencedor, porque nosotros, los combatientes, al terminar la guerra en Cataluña, damos también por terminados y para siempre los hechos diferenciales. Ricardo Alonso Vega, a Olot, quan faltaven ja dos dies per arribar a la frontera. Com a Olot, a Palamós, a Girona, hi ha molt més, és una història molt important, però el trencament és radical i per dir-ho d'alguna manera comença a viure una situació en aquest país d'uns vencedors i uns vencedors. El país que ve dividit així, amb una por tremenda, una por que encara hi ha gent gran que hi ha encara una amb el grup alemany. Guerra. La guerra és el resultat d'una guerra. Aleshores comença la Nova Espanya, els que manen comencen a establir la Nova Espanya, i jo diria que la Nova Espanya hi ha quatre aspectes que són els que jo explicaré ara una mica. L'exili dels mestres, per altra banda la deportació, els que no se'n van, després que venia la selecció dels nous mestres, i els cursos d'adoctrinament. Aquests serien els quatre fets per mi, que serien les quatre grans columnes que ens ajudarien a entendre què va ser el franquisme, que encara hi és. Catalunya era un país de frontera. Catalunya era un país de frontera. Els de Girona i els de l'Empordà no van pas marxar per la Jonquera. Ben assegut. Per què? Perquè coneixien el territori i per tant marxaven per una banda, obro un parèntesis quan va haver l'intent de cop d'estat. Jo era a la universitat i vaig sortir amb el Modest Prats, amb l'Anna Maria García, i tots tres van sortir i se'n van anar a l'Ajuntament a veure aquí Nadal, que també era professor, i quan va veure que més o menys es calmava o veien coses, tots quatre havien pensat per allà on marxaria. I com que érem escoltes, cap no havia marxat per la carretera. Però esclar, els que venien de Tarragona, que no coneixien el territori, els que venien de Lleida, sí que anaven passant per allà. Milers, milers i milers de persones. I el primer disgust és quan arriben a la frontera. La frontera és tancada. Després allà han de discutir, comencen a fer gestions i finalment l'obren perquè passen els malalts. Amb un castell que hi ha allà, en aquell passeu primer hospital, tornen tancant. Després de moltes d'anar apretant, tornen a morir i passen les dones grans amb la veïnada petita i amb les colònies. I finalment, ja quan està tot perdut,
passa l'exèrcit, com que queda de l'exèrcit, el primer que fan és, quan són allà, doncs haver de deixar les armes. Això a França, la fraternitat, la qualitat, no podeu... Aquest és el primer discurs. I no oblidem una cosa, marxen perdut, perdent i baratats. O sigui, no mitifiquem, eh? Perquè, esclar, els anarquistes i els socialistes, per exemple, petons, no, eh? I això, que són les tensions que tenien aquí, quan arriben als camps de concentració, continuen tensions aquestes. Ho dic perquè és una identificació, és una història duríssima, de por, aquí i allà, en un país que arriba del febrer i al cap de 6 mesos arriben els alemanys per dalt. Per tant, un entrepà de misèria total. Doncs què fas? Els que poden, se'n van. Aleshores, qui marxa? Doncs mirem. Primer us explico com es descobreix això. Jo hi era professor de la Universitat de Girona i un dia, en el Port de Pedra, trobo l'Antònia Duell, per la Pedra. Antònia, què feu aquí? I tu què fas? Jo estava explicant i mira, estem mirant amb un company els instants que hi ha als arxius sobre els mestres depurats. O sigui, els mestres depurats, quan arriben els franquistes, van sortint en el boletín oficial tots els noms dels mestres depurats. Tal, tal, i en el cas, perquè sí, i tu n'hi surts, perquè... I diu, ah, no ho sé, jo era en el seu perill, érem a París, a l'exili. I en aquell moment se m'ha de ser l'exili. Jo ja havia estudiat 5 anys a la universitat, havia fet història, havia fet pedagogia, i ningú ens havia parlat. Per cert, quan se m'ha accent el moneta, vaig haver de començar. Jo i d'altra gent, bàsicament, diguéssim, la meva feina ha sigut allò d'anar... No existien papers. Per tant, la feina d'entrevistar amb un, d'entrevistar amb un altre, i esclar, la zona que em va ser gran, que van explicar coses, saps que has de venir a Camp de Tarragona, per allà tirant no sé què, i allà hi anem uns quants, i després dius que potser hauré d'anar a França, i a França potser hauré d'anar a Mèxic, és a dir, i mentrestant continuava a fer classe, i amb un dels cavalls de terminar amb prou. És a dir, en aquests moments, només per informar, calculem que hi hauria un 14% dels mestres que treballaven a Catalunya que se'n van anar a l'exili. Un 14%. I posem-hi l'etiqueta. Eren els bons. Els bons des del punt de vista pedagògic. Eren aquells que estaven convençuts que canviarem el país i l'educació. I l'educació no es fa des de darrere una taula, sinó que l'educació es fa amb el mestre al costat. Estirant, per tant, tenim l'exemple de les fotos de Lliri, el mestre de... Són aquests mestres els que eren els bons, que deien que enviarem el país i com els nens. Amb una vegada de guàrdia, una de les mestres, parlant, entrant, escolta, explica'm, i què fem nosaltres a l'escola? I m'ha dit, nosaltres els ensenyàvem a pensar, no pas a l'agrazemar. El dia que jo va dir, no m'agradaré mai, el dia que jo va dir, comptes de posar de tot per la pàtria, els ensenyava a començar, no passa per aquesta mà. Aquesta és la funció del mestre. I avui igual. Que pensi, no que em portia el que jo tinc. I diu un mestre, ara no tinc de marxar jo aquí. Perquè hi va haver un mestre que va demanar a l'Ajuntament que li pintés l'escola i diu, i posats a fer que tregui la tarima, eh? Diu, perquè és antipedagògic. Clar, va que fer-ho jo aquí. Amb els alumnes, això es punxar molt, que fin cap aquí, cap allà, i amb això. Aleshores marxen tot tipus de mestres, els inspectors. Marxen professors de les normals. Hi havia una formada de professors que havien après a Madrid, que eren renovació constant de gent que canviava en sector el mateix. L'alcalde de Girona, que ensenyava geografia, deia que la geografia s'ensenya amb les xinuques, no arreu d'una taula. I per tant s'ha d'anar a l'escala, s'ha de venir aquí a veure el mar, i veure les muntanyes, i tot això en museus que fan ells, el que recullen ells, i per tant, la biblioteca que també porten els mateixos nanos, esclar, això no té res a veure amb el que jo vaig aprendre i amb qui ho vaig aprendre. Que no era amb l'escoltisme, sinó que era... Mestres que tenien... Mestres que eren propietaris, mestres interins, els mestres de les escoles de l'Ajuntament de Barcelona, mestres de l'acadèmia, etc.
a dir, va marxar tothom, i marxa gent de tots colors polítics, de tots colors polítics. I República Catalàs, Republicà, Socialista, Bloc Obrer, el CUP, Acció Catalana, tots els canviants. I alguns no eren ni de partit, eren simplement republicans. I alguns republicans i catalanistes. Però van marxar perquè França se salva, perquè si no hi ha premi ens quedarem en aquí. Aquest és el col·lectiu que va marxar, i això hem de tenir aquí per poder valorar després quan arriben els franquistes i hi posen tot el que hi posaran, el salt que es fa. Jo en aquests moments, i molts altres defensem, que com va arribar el franquisme, el tant que va haver-hi, doncs és una reculada, des del punt de vista pedagògic, d'un parell de segles. Tornar a recuperar l'ensenyament humorístic, una reculada així. I qui se'n va beneficiar? Home, doncs els que van marxar, els van salvar allà, poder anar cap a Mèxic o cap a d'altres llocs. Passa la frontera i cap als camps de concentració. A peu, cap als camps de concentració. I arribes als camps de concentració i què fan? En aquests camps de concentració que tots estan esperant marxar de la manera que sigui saltant les seves ferrades o que sigui, però mentrestant, mentre són aquí i no poden escapar-se, els mestres creen escoles. I en els camps de concentració, tant els que hi ha a les platges com els que hi ha cap dintre França, doncs, amb l'ajuda dels sindicats francesos i amb les ajudes internacionals, fan dos tipus d'ensenyament. En els nens i les nenes hem de continuar l'ensenyament, perquè com que aviat tornarem, ens ensenyarem perquè no perdin el que... I els altres, doncs, n'hi havia molts que eren alfabets, soldats grans o soldats joves, doncs per aquesta té educació. I a més, publicaven una revista amb una premsa d'aquestes petites i per tant això, el Museu de la Jonquera hi és, les llistes de cada setmana informant-me. Volíem fer totes aquestes classes, hem fet classes de matemàtiques, amb la gent gran hem ensenyat això. Vostè és metge, està aquí al camp, ens expliqui qualsevol cosa. Vostè és abogat, expliqui qualsevol cosa. Buscava també la gent. Quan anem al camp, quan em despertaves, és que ja tenies un fet. I per tant, les ganes de sortir-te, les ganes de marxar, i per això són... I en aquests moments, ja, se sap també de casos que ha costat molt que expliquessin, però hi ha sigut ara algunes dones que es prostituïen per salvar les seves filles. Els soldats que hi havia, que es va dir, els soldats senegalesos, que eren de la colònia de França, i els anaven més bé aquests, que eren negres, que no pas els mateixos soldats i els gendarmes. Això és per una banda. Per tant, mirem el forat que hi havia i no pensant a veure com s'omplirà aquest forat. Per tant, aquests arriben allà i després, mentrestant, mentre aquests marxen, es fa la depuració. La depuració consisteix en el següent. Hi ha una comissió, parlo de la dels mestres, però hi havia una depuració per als treballadors de l'Ajuntament, amb els advocats, a cada especialitat tenia el seu tribunal. Hi havia el professor, el director de l'institut, dos inspectors, dos falangistes. En aquesta comissió, un podia anar-hi a denunciar sense haver-ho de demostrar. I anem a denunciar, però el boletí no fins que ho llegeixes i vinguin a denunciar. Aleshores, esclar, jo he demanat un favor al mestre de la Guàrdia. No me l'ha fet, ara ho vas. Aquest mestre diu que una dona que no és la seva. Aquest mestre diu que va a missa o rep una revista comunista. O d'altres que no és això, si no és la situació. Aquests són els que van anar a l'esquerra perquè vegin que jo soc els seus. Que pobra desgraciada, doncs té 10 dies per demostrar que allò no és veritat. Aleshores, la Comissió Depuradora decideix. La Comissió Depuradora decideix i què fa? Doncs fa diferents tipus de càstigues. No només un. A vegades, amb una persona, dos o tres càstigues afegits un a l'altre. En el cas concret de Tarragona, confirmen en el càrrec 78 mestres, 78% dels mestres. 78%, o descompteu-ne uns quants, ja que han anat a l'exili, aquests no figuren enlloc. Per tant,
queden els que queden, 78. Els altres, uns quants, un 8%, més d'un 8%, són separats o inhabilitats. Vostè fora. Vostè no pot ser. El cas d'aquest després és que passa d'una manera diferent. Després hi ha el que és més bèstia, que és trasllat a la població. Trasllat a la població vol dir sempre amb una població més petita. Amb el càstig per un període de temps que va d'un any a 5 anys. Sempre amb una població més petita. El càstig geogràfic més potent és fora de Catalunya i no amb una província veïna. Per tant, les Espanyes imperials. Tu estàs casat, tens un bebet, el dos, que són macos, i no surten al poble i és que diu tronc. No sé ni pes. I decideix marxar. Plena. Per tant, no és ells que el fan fora, sinó que és ell que el va dar. Les estadístiques funcionen així. Aleshores, el càstig que no tan fort és a dintre de Catalunya, però fora de la teva província. Per les plats que tu ets de Girona, de Catalunya, el 39. I el càstig que no tan gros és a dintre de la teva província, però sempre amb una població més petita. I no amb els mestres, sinó amb alguns mestres reben, perquè en un cas concret, doncs és el seu home, el comunista, s'ha salvat, doncs la castiguen amb ella. Aquesta era una mestra de Girona, que té el Mons, no el Pomení, que hi ha a l'escala, que era petit. I la posa a Bagenta. A Bagenta hi ha una església barroca, una església romànica, preciosa, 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 tota la frontera. La carretera de Bagenta és feta de l'any 60 amb les escoles. No hi havia llum, no hi havia telèfon. Se'n va, no aguanta. I té la sort, que és clar, sap que a dalt comença a caminar i arribarà allà a la frontera i salta la manera, que allà és a França, però que ens diu que és a França, i se'n va a l'Argentina, i al cap de 7, 14, 15 anys troba el seu home, a través de la teologia internacional. De Girona, el seu germà, que era metge i el coneixia, i diu, tinc la germana aquí, que remeres això dels exiliats. Els primers dies no volia explicar res, després quan va veure que anava de bona fe, va començar a explicar aquestes històries. Esclar, gràcies a aquestes històries, després vas ampliar una mica doncs, tot el que ha passat i tota la misèria d'aquest país. Aquest tenim l'exili, el primer, la decoració. Això va passar aquí, mentre es decoració aquí, els altres van marxar. Però hi ha un exili tardà. Perquè hi ha gent que no se'n van, són tancats a la presó. I l'any 41, el 42, tips, quan van sortir de la presó, no aguanten el nou país i se'n van. Per tant, aquests també són, o sigui, quan parlem d'exili, no parlem només del 39, hem de pensar també que hi ha altra gent que se'n van. I després hi haurà un retorn, també, els que se'n van. O sigui, quan arriben els nazis, quan arriben alguns ja tornen. Aquests tornen, normalment ja en els camps de concentració, quan hi arribes, hi ha unes plaques grosses que deien Franco, una flexa. Per tant, els que arribaven allà i no sabien què fer i estaven espantats o així, o dir, això jo no he fet res, saps què? Franco, pujaven amb trens, aquests trens travessaven tot França, sortien quan hi un, i allà hi un els esperava la policia espanyola. Aleshores, tancaven en camps de concentració que n'hi ha hagut aquí, i els llibres ja hi són, ara ja expliquen allà són els camps de concentració, i tu que eres en el camp i des d'allà havies de sortir de casa demanant ajuda. Demanant ajuda que volia dir doncs, que el rector li feia un paper i dic que aquell era un home, però podia ser un paper d'un falangista que deia que ell era un mal parit. I després, segons els papers que arribaven, afusellava, tornava o anava en els equips de tornar a fer carreteres i coses que sigui. Això anava passant aquí així. Aquests els queden. Al cap d'això, després alguns que marxen, diu, saps què, no tornaré jo, perquè és que no puc. I per tant, hi ha un retorn, que aquests quan tornen, diuen, soc un tal, soc mestre, vostè, fora. Si tu ets mestre, tens el títol, però la decoració, els que governen després, vostè no serveix per mestre, per tant, a fora.
Aleshores, deixen un forat. Deixen un forat. Els mestres, no? Tenen un forat que és bastant gros. Deixen, trobo. Bueno, primer només una memòria ràpida. Allà on van, bàsicament, hi ha tots els països, tots els pobles de Catalunya, hi havia d'haver una placa dedicada al president mexicà. Va ser l'únic país que va obrir les portes sense posar condicions. L'únic país que va acceptar que vinguessin republicans. I arriba el govern de la República a l'exili, se'n va cap allà, i hi va una bona colla, i allà creien escoles. Amb els diners que s'emporta la República, que són pocs, però s'emporta, quan arriben a Mèxic, doncs fan moltes coses. A la capital federal fan quatre col·legis que què fan? Doncs donen vida i treball per als mestres d'aquí que s'havien anat. I per tant, els que se'n van continuen treballant allà. I com treballen? Explicant el mateix que feien aquí, que era allò, la primera fila de la revolució pedagògica. Per tant, nosaltres defensem, els mexicans encara defensen més, que gràcies a això la pedagogia i l'educació mexicana va fer un salt de nou, perquè van arribar tot aquest tipus de mestres, gent culta, gent que sabia molt i que feien un ensenyament preciós. Jo tinc la sort, el privilegi de trobar cada un dels alumnes que t'explicava tot això i que no els hi toquin el senyor mestre. Que no els hi toquin el senyor mestre. Per què? Perquè els ensenyava els volcans, però el senyor mestre ensenyava els volcans amb el pati, amb la sorra, que és el que feien aquí. Feien aquí, aleshores ho tornen a fer allà, i us ensenyen els volcans, els rius i tot això. I després, a part d'aquestes quatre escoles de la capital, amb els diners que hi havia aquí, van proposar que els mestres que volguessin podien fer un col·legi, que es deia Cervantes, tots havien de portar el mateix nom, fora de la capital, per tant, els que vivien en poblacions molt més petites. I en van crear 10 col·legis Cervantes. D'aquests encara n'hi ha una funció. Jaume Vigatà, el Vigatà de Lleida, és el d'ell, he tingut la sort de veure aquest col·legi encara. Doncs és aquest el testimoni d'aquesta gent, no? I amb una diferència que els que hi ha a la capital, bàsicament, qui va els primers anys? Doncs els fills dels exiliats, els fills, per altra banda, també d'alguns espanyols que són allà franquistes, doncs que ara ens aportin els nens, i a poc a poc després allò va creixent els col·legis de grups aquests que ara funcionen, però ja són mexicans. I en canvi, en els de Martes, la diferència és bastant notable, perquè els alumnes que hi van, bàsicament, són mexicans. No són els fills exiliats, sinó perquè aquests viuen en pobles que potser no hi ha ni exiliats, però van fer una escola. I per tant van anar allà, que ha sigut testimoni directe d'antics alumnes. Si l'any 50 els divendres els agafaven la gavassa, les sabates els posaven en moneta per dir-ne els feien projeccions. Això se'n recorda tota la vida. I aquest era l'escola, i és l'escola que feien aquí. Però és que no és només a Mèxic. És a Mèxic, i és a Venezuela, i és a altres llocs, a molts de llocs aquests. I aquesta seria la manera de formar-se. Mentrestant, en aquí què passa? Doncs no el català. Radicalment, la nova escola. La nova escola és no el català. Es prohibeix tot el llibre que està escrit total o parcialment en la llengua que no sigui l'espanyola, precisament, deve ser retirat de l'escola. I es van cremar llibres. Els que eren en català, però no només els catalans, sinó els de Montessori, els altres, els que eren en regulació pedagògica, també també els cremaven. I això els mestres ho explicaven a mi com ho fa la tramuntana, com ho fa la tramuntana, per exemple, l'estufa, ho feien en llibres d'aquests. Per tant, el català, no, l'educació s'ha acabat, la separació de separats, nens i nenes, com ja hem dit. El Estado forrador es de orden mundial, ineficacia pedagógica, prescribe la separación de sexos y la formación peculiar de niños y niñas en la educación primaria. Carmiá, que me enseñe. No seré pas la llista, però hi és. L'educació de les noies tornarà als models antics. Hi ha un llibre de l'Agustín Serrano, un llibre que se'n diu L'escola rural,
que fot una afirmació esplèndida, que diu nada de conocimientos per a estas niñas. La cocina, sí, la cocina ha de ser un gran laboratori. Estic parlant del 1931, any 39, no del 2001. I altres llibres. Canvien els llibres per tal de formació de l'Espíritu Nacional, llibres com el llibre d'Espanya, que són espanyols, llibres materials, tot el que vulguem. I què fan? A més a més, fan una altra cosa. Fan una experiència a Pamplona, agafen dos seus mestres, els tenen a Pamplona durant tot un mes, el 3 de 8, i els renten el cervell per veure què passa, en el sentit de dir. I això va bé, aquesta experiència, doncs l'oferim a cada capital de província. Hi ha militars, hi ha capellans, hi ha tota gent que són els que fan els cursos en aquests 200 que diuen que sí, que això va bé. Esclar, es va apuntar el cervell. Mirem només perquè veiem una mica el que els explica una assignatura que se'n deia Sentido religioso y militar de la vida. Diu, entre altres coses, siendo los ricos justos y viviendo los pobres resignados con su suerte, siendo los patronos comprensivos con sus obreros y siendo los obreros dóciles, humanos y amables con sus patronos, siendo los hijos obedientes con sus padres y estos paternales y amables con sus hijos, estando los de abajo satisfechos con su suerte y si procuran mejorarla buscando ese mejoramiento en el trabajo, en la superación constante y en el esfuerzo personal, será como podremos llegar a la transformación de España. A mí que trozo de que siento, estando los de abajo satisfechos con cada uno. Os vendré de la feixa de baix, els de la feixa de baix, que encara hi són. Encara hi són. Potser ja no són del nostre color, potser alguns antigos són de ser un català, un català, Girona tenim uns quants a la facultat, uns quants que volen anar allà. Quan fa l'exposició de flors, que hi va uns quants milions de persones, després aquests se'n van. No se'n van, els se'n van. I dic només per veure això, que hi ha coses que diran altres dies, es pot posar a dormir-los. Però és que és la història que tenim, la història que portem a sobre. Es retorna a una situació d'escola de l'època de la monarquia. Quan són els enemics d'Espanya, en una signatura, la resposta era el liberalisme, la democràcia, el judaïsme, la maçoneria, el capitalisme, el marxisme i el separatisme. Tots. I, esclar, doncs que la ratlla de sota diu, i què és el separatisme? El separatisme és com un paràsito que nace i crece quan una nació no té vida. Però ens anem a posar aquí i a matar. I aleshores, no oblideu que va a nosaltres. La Primo de Rivera, José Antonio va matar de seguida, però la Primo de Rivera, la seva germana, va viure fins després de Franco. I aquesta és la formava. Les mujeres nunca han descobert nada. Les falta, desde luego, el talento creador reservado por Dios para inteligencias varoniles. Nosotros no podemos hacer nada más que interpretar mejor o peor lo que los hombres nos han hecho. La vida de toda mujer, a pesar de cuando ellas quisieran simular o disimular, no es más que tener la deseo de encontrar a quien someterse. Y aquí es, ¿eh? Y prou criteri, por... Sí. Ja per no dir-ne més, no? Hi ha un 8, 13 o 14 mil, 30% que se'n van, els que van aquí, els que pleguen, els que marxen, els que callen, tot plegat, els que callen, callen sí. Però a veure, en un poble petit, de pagès, al cap de 10 anys, la inspectora, per tant, 49, hi va, i deixo escrit en el llibre de visites que no s'ha pogut entendre molt menys perquè només parla en català. Ho dic també per animar una mica un poble de la resistència i, per tant, si aquest text ensenyaves un joc aquí a Bombany o una d'aquestes, era l'única manera de un escapatori que tenies, perquè l'altre, sobretot a les ciutats grans, aleshores queda un buit, que s'ha de substituir.
s'ha de substituir. Amb quins criteris es substitueix? Mireu, la convocatòria de l'any 10 març de l'any 39 i el següent. Els punts per semestre. Ser mutilada la conseqüència de l'actual guerra sempre que la mutilació no possibiliti l'exercició de l'ensenyança. Ser herido en l'actual campanya sempre herido dentro de este orden del que mayor número de heridas demuestra en su vida. Haber prestado servicios militares como combatiente en la actual guerra. Haber sufrido vejámenes a la persona en la solicitante por parte de los grupos. Ser familiar de muerto o mutilado en esta campaña hasta el segundo grado de parentesco por consanguinidad o afinidad. Dentro de este orden se prefiere que haya perdido mayor número de familiares. Dentro de los mismos grados de parentesco, haber perdido mayor número de familiares por asesinato de los rojos o a consecuencia de su hermanía. Tener actualmente prisionero mutilado por los rojos algún familiar. Esclar, els que siguin, tampoc els que siguin d'aquests, imagineu-se quan arriben a un poble que ens quedaran. El Correu Català, de l'any 39, més de 1000, on hi ha bastant uns quants mesos, explica que hi ha 250 mestres nacionals que treballaven a la zona franquista i van ser enviats a la província de Barcelona per omplir les vacants. Era la colonització espanyola, diguéssim, ja la magisteri del país. Deien que la majoria venien de Castella o d'Extremadura. I uns mesos més tard, deien que n'havien arribat 700. Era la colonització. Acabo, perquè si no acabaríem amb Dani d'Estómac i tampoc hem dret de sobreviure. L'any 1995 van fer, a la Universitat de Girona, van fer un homenatge de 7 mestres exiliats que encara quedaven. Tots els que havíem anat fent, que havíem anat trobant, i si van fer un acte públic de reconeixement, perquè ens semblava que si no ho fa ningú, s'ho acaba fent a la universitat, quan teòricament l'hauria de fer el país, però és igual. I entre altres coses, sobretot de la universitat, en aquell moment els va dir el següent. Aquestes dones i homes, tot el que representen, es va veure truncat, esquinçat, decapitat per la irrupció d'una doctrina intolerant i totalitària. Van patir un dels pitjors drames que hi ha, per exemple. I a través dels anys i de les penúries han tingut el coratge de venir a explicar-nos a nosaltres, satisfets, panxa contents, asseguts còmodament en el sofà de la societat, que prima els valors del mercantilisme i el bufoisme. Han tingut el coratge de venir a parlar-nos d'altres valors de la solidaritat, del compromís, del sacrifici. Això són paraules del rector. Ser mestre és molt important, molt, perquè el mestre ensenya i no adoctrina, perquè el mestre eixampla els horitzons i no vol sentir parlar d'habitacions tancades, de llums foscos i tenebrosos. Vostès, els deien els mestres, ens transmeten el coratge de ser mestres i tots som mestres com vostès. Quin país tindríem, això ho dic jo? Quin país tindríem si tots aquests mestres, homes i dones, no haguessin anat a l'exili? I els rebels no haguessin guanyat la guerra i no haguessin guanyat la guerra? Quina escola tindríem si els mestres actuals coneguessin aquesta història i se sentissin hereus d'aquests ensenyants? Gràcies. Ja ho tot on trobaven que no feien llibres del cartó de les universitats.
ciutats que se'n van anar, que això també s'ha fet. Però és clar, és que jo mirava a l'ofici de baix. Els mestres normals, el carrer, que aquest era molt arreconat, els tenien. Després anaves descobrint això, perquè és clar, a mi m'explicaven coses dels de Girona, que més o menys la meva mare era mestra, i tant, hi ha algunes que la sabien. Però és clar, no era això. I era que després resulta que això de Girona, allà ella ho feia, i a Tarragona també, i cap aquí, cap allà, i després, és clar, vas posant nerviós per la lliure d'educació més dura, que aquí es tindria, si això hagués continuat. En aquell moment estava en primera fila, venia des de França, a veure què passava. Doncs quin país hauríem tingut si això no s'hagués trencat, i no s'hagués trencat a la manera que es va trencar. Perquè mira, si es perd en unes eleccions, doncs clar, es perd en una dictadura total, i la por dura, eh? La meva mare era mestra. Mestre. I va plegar l'any 92 perquè el nen havia de néixer. I més tard doncs, va tornar a demanar a l'escola. I va anar-hi a una escola petita, al Parc de Girona, que havia de ser a finals dels 60, així. Els tres fills i els tres joves, el primer dia, què, m'han tornat, com va? Tots feliços, així, si ja li tornen, m'han donat els petits. I els he fet Montessori, no sense dir. Encara tenia la bona intro, perquè ell havia pres que Montessori era un esplèndid per les dades petit, Montessori. I abans m'ho deia, què fa? El noi tenia 40 anys, i estava escrivint. Tinc 100, i jo, sí, mare, sí, dona. I al final faig el llibre sobre Girona. Ho faig en documents de Girona, els que hi ha als arxius. I era sobre l'escola del 39 fins al 55. Quan agafo el llibre, i jo, el llegeix i diu, escolta, noi, jo sabia més coses. Però no m'he quedat que m'he de vigilar. I com deia, a Pilons, no? Pilons, i jo, i els que es queden, passa això, després, doncs, la lluna, la pruna, si hi ha alguna cosa d'aquestes, als anys 40, l'única escapatòria que tenien per ensenyar, per trencar el model de l'escola que hi havia. Discrepàncies, va. Doncs, escolteu, moltes gràcies per ser aquí, altre cop, eh? I per seguir-nos en aquesta llarga programació de memòria. Encara queda alguna cosa, Jordi? Encara en queda, encara. Aquest any hem llançat la casa per la finestra, hem empatat, però estem contents, no? Perquè s'han seguit tots els actes força, i la gent respon, i això és el que importa. I us esperem, doncs, en els que encara queden i l'any que ve. Molt bé.